Avui parlem d'un projecte d'inclusió de dues escoles. A l'escola La Naspa i l'escola Crespinell només la separen un carrer i el que va començar compartint el pati ara va molt més enllà. A Sant Cugat ara fa gairebé un any que funciona el Sant Cugat Creix. Es tracta d'una associació de tres entitats esportives que comparteixen una filosofia de club molt similar. Fins a finals de març, la Sala Montconill de Terrassa acull la mostra Estratègia de la precarietat, amb la que l'artista Francesc Abad tanca un cercle d'una important i reconeguda trajectòria artística. Fins a finals de febrer podem visitar una exposició de Josep Llimona en el seu 150è aniversari al Museu Europeu d'Art Modern de Barcelona. Josep Llimona estava molt vinculat a la ciutat de Terrassa. Benvinguts de nou a la Setmana del Vallès Occidental. Avui comencem parlant d'un projecte d'inclusió de dues escoles que fa 25 anys que col·laboren per facilitar la normalització de les persones amb discapacitat. Parlem de l'escola La Naspa i l'escola Crespinell. Només les separen un carrer i el que va començar compartint el pati ara va molt més enllà. L'escola d'infantil i primària, La Naspa Giral, i l'escola d'educació especial Crespinell estan una davant de l'altra, separades només pel carrer Pantà. Aquesta proximitat ha estat clau perquè des de l'any 1989 els dos centres educatius col·laborin per facilitar la normalització de les persones amb discapacitat. Van començar compartint les hores del pati i ara ja comparteixen també classes de plàstica, informàtica i educació física, també colònies i excursions. Aquest any fins i tot aniran junts a la rua infantil de Carnestoltes. De cara als nostres alumnes, doncs, els suposa que els centres d'educació especial, els grups són molt reduïts, el personal és molt especialitzat, però sí que no podem oferir, doncs, un entorn normalitzat, perquè els nostres alumnes tots tenen dificultats. Llavors, el fet de venir aquí a La Naspa, doncs, és oferir un entorn on hi ha diferents capacitats, on hi ha la diversitat, que és la diversitat que després es troben, doncs, en la ciutat, en el parc, en el barri on estan. Hem compartit a vegades viatges de final de curs i veus que els ajuden molt a integrar-se i amb les activitats que fem. Que és molt... T'ajudo a fer no sé què, pots pujar, tu dorms al meu costat. Això és important. És un projecte que, com que el viuen des de P3 i el van fent durant tota la seva escolaritat, és un projecte que ja el viuen de forma molt normalitzada. Saben que hi ha coses que les fan a Crespinell i saben que hi ha coses que les comparteixen aquí a La Naspa. No, mai han dit, prefereixo el millor jo que sé estar més estona a La Naspa o estar més estona a Crespinell. Que m'agrada estudiar, anar aquí al pati, venim a fer, a jugar. I això. Bé, tinc el Guillermo, és un bon amic, que sempre jugo amb ell. Sí, a vegades fa tonteries, però bueno, jo li dic que no les té que fer i no les fa, perquè té que aprendre molt. Jugar, excursió, i anar a la piscina, a menjar, anar a la piscina. Doncs compartim activitats, fem excursions juntes, també compartim el pati, i també fem classes junts. Normalment fem activitats divertides com fer colònies compartides, excursions... Els profes es troben i planifiquen al setembre, planifiquen les activitats a compartir i després també es troben a final de curs per avaluar-les i durant el curs ens fan reunions per programar les activitats. Vull dir que la relació és molt estreta. No tots comparteixen amb la mateixa intensitat. Hi ha alumnes que, per exemple, doncs, el que són, no sé, un alumne amb discapacitat motriu, doncs, no pot compartir l'activitat d'educació física, però en canvi sí que pot compartir, doncs, els projectes, el menjador, a l'esbarjo del matí, les activitats de sortida. Vull dir que cada nano comparteix segons les capacitats i necessitats que té. A mesura que es van fent grans, hi ha més limitacions i més serien les de característiques, doncs, per exemple, jugar un partit de futbol. A vegades els ajuden a jugar, però com que quan són més grans el seu afany tant és de guanyar, després no s'acaben d'organitzar per jugar, doncs, per exemple, partits de futbol. Però si nosaltres els hi diem sí, però si no, no. Costa una mica perquè són especials, però sí. I alguns nens de Crespinell venen per aquí i nosaltres a vegades els acompanyem amb les seves professores perquè no es facin mal.
De vegades ens ajuntem, però normalment uns estem aquí a la pista i els altres estan allà al parc. El projecte seria mantenir-lo com el tenim i consolidar-lo, i sobretot el que ens agradaria molt, i que ja ho hem parlat també amb els companys de la NASPA i amb la inspectora i amb la gent de l'EAP, doncs seria trobar uns índexs d'avaluació que ens permetessin doncs, fer una avaluació molt acurada de les avantatges que suposa aquest projecte. A nosaltres també ens ajuda, quan tenim un nen amb unes característiques diferents, poder preguntar als professionals de Crespinell. Llavors, com a professionals, el fet de connectar entre si, doncs, això ens enriqueix. I el poder obrir l'escola a l'exterior ens ha anat molt bé. Jo penso que d'aquí uns anys doncs, aquest projecte pot anar a ser més gran i a compartir molt més que el pati o que les excursions. Sobretot, els nens de Crespinell i els nostres van a Montserrat Roig, en general, i allà continuen compartint. I llavors, quan els trobes, et diuen els de Crespinell, ara vaig amb el que anava abans, amb el fulanito, tal, i compartim no sé què. I els nostres també ens ho diuen, els que havien sortit d'aquí. Vol dir que la seva relació continua més enllà dels anys de la NASPA. L'escola Crespinell té avui 68 alumnes, dels quals una quarantena cursen infantil i primària. Els alumnes d'educació secundària també comparteixen algunes activitats amb l'Institut Montserrat Roig. A Sant Cugat ara fa gairebé un any que funciona el Sant Cugat Creix. Es tracta d'una associació de tres entitats esportives que comparteixen una filosofia de club molt similar i, a més, unes inquietuds concretes, tot i ser de disciplines molt diferents. Un exemple de col·laboració per trobar més i millors recursos. Què tenen en comú? Un gol, un assaig i un remat. Doncs que són sinònims de triomf, de culminació d'una feina ben feta en l'hoquei patins, el rugbi i el voleibol. Tres maneres diferents d'arribar a l'èxit que han volgut unir sota una mateixa bandera el Patí Hoquei Club Sant Cugat, el Club Voleibol Sant Cugat i el Club de Rugbi Sant Cugat en l'associació Sant Cugat Creix, una entitat nascuda a l'abril de l'any passat sota el senzill i efectiu lema que predica que la unió fa la força. Suma esforços per assolir fites majors. Ja farà gairebé un parell d'anys, ens trobem amb la necessitat, els tres clubs que competim en categories estatals i que apostem fortament per la base, doncs que necessitem una mica tenir una eina que ens permeti doncs, aconseguir uns recursos al club. Albert Salaric, president de Sant Cugat Creix i membre de la Junta Directiva del Patí Hoquei Club Sant Cugat, impulsava fa ja dos anys una iniciativa que troba en la idiosincràsia dels tres clubs fundadors un nexe sòlid que barreja valors en la formació i excel·lència en la competició. Més enllà de l'esport, Sant Cugat Creix també situa els seus esforços en el complicat equilibri financer que han de mantenir un perfil de clubs que necessiten pressupost per competir en categories estatals amb llargs desplaçaments. Tres entitats que tenen uns valors, una estructura de club, una filosofia de club molt similar i a més, unes inquietuds concretes, no? Que són doncs, bueno, tenir equips a la màxima competició i amb la qual cosa doncs, et genera unes despeses addicionals. Tenim una manera de funcionar molt, molt semblant, on es prioritza la base i els tres clubs han fet tan bé les coses a la base que aquests nens pugen a sènior i segueixen desitjant competir al màxim nivell. Intentant sumar esforços, intentant incidir en les coses que teníem comunes, podíem generar un projecte de ciutat molt, molt interessant perquè aquestes escoles esportives poguessin desenvolupar-se pues com fins ara, no? Amb prop d'un miler de jugadors entre els tres clubs, el projecte arrenca amb la presentació oficial l'abril a la Casa de Cultura de Sant Cugat i al maig davant el secretari general de l'Esport, Ivan Tibau. El calendari d'activitats de l'associació adquireix ressò amb les jornades d'anàlisi multiesportiva i de les relacions esport-empresa que es duen a terme a SAD Creàpolis. Entre els ponents, el principal referent de l'associació, Fundal, una institució formada per clubs d'Alcobendas amb prop de 20 anys d'història que serveix com a referència per a Sant Cugat Creix. Unos clubes unidos en pos de mejorar sus estructuras y conseguir el objetivo,
unas empresas a las que le ofrecemos un retorno importante. Al novembre l'entitat referma la seva presència i creixement amb una gran foto de família que reuneix al prop d'un miler d'esportistes dels tres clubs a la plaça del Rei de Sant Cugat. Amb el Bonestí com a escenari, la instantània mostra la magnitud d'un projecte que no trigarà a traduir els seus objectius esportius en una altra de les principals motivacions, els valors, amb la redacció d'una carta ètica. Un codi que no serà un codi sancionador, sinó serà un codi educatiu. Serà un codi per premiar i per ensalçar, diguéssim, el bo, o sigui, les coses bones que té cada club o cada esportista. Pel que fa al futur de l'entitat a llarg termini, Sant Cugat creix obre els braços a possibles incorporacions d'altres clubs de la ciutat, això sí que respongui a les exigències i característiques que permetin seguir creixent l'associació. Nosaltres sempre hem dit que estem oberts a altres entitats que vulguin entrar dintre d'aquesta associació. No? És cert que tenim un model de club, tenim uns estatuts, tenim equips a nivell competitiu, però sempre estem oberts a això. No ens tanquem a créixer i a altres clubs. El que sí som estrictes, no? amb qui pot entrar i qui no pot entrar. No? I no és una elecció personal ni un motiu capritxós, sinó ha de tenir un model esportiu com el nostre. Estaria molt bé poder tenir una entitat que doni solució a aquests neguits que tenen els clubs i que si hi ha clubs que creixen i arriben a aquesta situació, aquesta entitat també els pugui ajudar, els pugui acollir, els pugui ajudar. O sigui, en definitiva, seria crear un marc nou d'oportunitat per a aquestes entitats que estan creixent. Tres esports, tres clubs i tres maneres similars d'entendre una realitat. L'elaborat treball a la base pot significar la llavor de l'èxit en les millors competicions de cada esport. Francesc Abad és un artista conceptual que, com la generació dels anys 70, treballa al voltant de les idees i viu al marge dels dictàmens econòmics o ideològics. Fins a finals de març, la Sala Monconill de Terrassa acull la mostra Estratègia de la precarietat, amb la que l'artista tanca un cercle d'una important reconeguda trajectòria artística. L'exposició reivindica un art més intel·lectual i es mostra en contra del concepte de cultura de masses. L'artista terrassenc Francesc Abad, un dels representants de l'art conceptual més importants del país, repensa quatre de les seves darreres obres en una exposició a la Sala Monconill de Terrassa. Una mostra que també és un recorregut per la seva trajectòria artística. És una exposició que recull les últimes peces de l'artista Francesc Abad, que entenem que és un dels artistes importants de l'art conceptual català, que té una trajectòria doncs, potent, no? Potent i desenvolupada en el nostre país. Aquesta és una exposició que es diu Estratègia de la precarietat, que està produïda per Vic i és un epíleg perquè conforma els quatre últims treballs que jo he fet i perquè des de fa 5 anys jo no produeixo obra nova, sinó que repenso el que he fet. Són peces que has de conviure amb elles un temps, o sigui, necessito estar treballant. Els projectes tarden 3 o 4 anys en acabar-se. I per tant no puc començar gaires més projectes, entens? Vull dir, per tant això era un tancament i un epíleg perquè peces noves no en feia. Només una de les obres, aquest recull de nòmines dels últims anys, l'artista considera acabada. La resta d'exposició són processos oberts en evolució al voltant d'idees i de conceptes. És una obra que ell ha anat recopilant i que ha anat reflexionant i que també ha pres aquesta decisió de dir, bueno, doncs de moment paro, no faig obra nova i per tant el que sí que faig és una mirada que doni un panorama que aglutini el seu pensar com a artista. És un treball que és més crític i més social, és un treball que necessita dissens, és un treball que critica estructures polítiques i socials i això també queda d'alguna manera fora del foc dels medis, diguem, no? Però nosaltres des dels anys 70 treballem només sobre idees. Nosaltres no tenim estudi, nosaltres no tenim taller. Nosaltres només treballem sobre idees, és a dir, jo amb un quadern en tinc prou. De manera que aquesta idea d'allò de construir, de que l'artista no jubila mai, que l'artista sempre està creant, escolti, jo sempre estic creant, però els conceptuals ens podem saltar la torera una mica tot això, també. Dins de la seva generació,
com així com hi ha altres artistes considerats del conceptual català, han fet la seva carrera bàsicament en altres països, sobretot a Nova York, París, i en diferents figures. Ell és una persona que en el seu moment surt a fora, torna i decideix seguir la seva obra en aquí. Jo recupero molt i sobretot tota una sèrie d'escriptors alemanys de l'Escola de Frankfurt. Aquesta gent va ser treballar més sobre assaig, més sobre poesia, per concretar una mica més. L'assaig doncs és una cosa molt més oberta, llavors aquest assaig doncs hi entra tot una mica, no? Llavors aquesta estructuració que jo faig de tot això acaba sent aquest tipus de treball que hi ha aquí. És un treball més intel·lectual, és un treball més que no n'hi ha prou amb una mirada. Penso que sóc fidel als anys 70 quan treballaven només sobre idees. Nosaltres el producte final no ens interessa, és el procés. El procés és el producte final, el nostre procés és l'obra. És a dir, el caminar és l'obra, no el final que estem fent. El que jo faig és un treball més autobiogràfic. Treballo només sobre memòria, treballo sobre fragments. La meva memòria del tèxtil, la meva memòria del lloc. Jo treballo sempre sobre lloc i territori. I no sóc un outsider, jo no m'hi considero. Sóc una persona normal que treballa un tipus de feina que se'n diu contemporani. La crítica social al passat, la recuperació de la història, els orígens i el territori o el concepte d'utopia són eixos constants que repeteixen en l'obra d'Abad. Francesc Abad té un treball molt focalitzat en la qüestió del temps. Per ell és molt important la memòria, és molt important com aquesta memòria es recupera des del present i, per tant, és una mirada enrere però des del present i també per fer una reflexió sobre la situació actual. Jo penso que el conceptualisme, si es basa en alguna cosa, doncs és en que els projectes són bastant diferents de produir. És a dir, nosaltres no, el resultat final de la nostra feina no és produir objectes. Nosaltres treballem amb idees. Hi ha una cultura de masses, que és la cultura aquesta que hi ha, en la qual vol que quasi aquesta mena d'obsessió antagònica per la quantitat de gent que va veure les coses. Això no és cultura, això és una degradació del que és la cultura. Jo treballo en un altre camp, no m'interessa. L'estratègia de la precarietat produïda pel Departament de Cultura d'aquí a 3 mesos viatjarà a Perpinyà i després es podrà veure a Vilafranca del Penedès. La badalonina Natàlia Esquinas, estudiant d'Història de l'Art, actualment està fent la tesi doctoral sobre l'obra de l'escultor Josep Llimona. Gràcies a aquesta investigació ha pogut fer realitat un somni, comissionar una exposició de Josep Llimona en el seu 150è aniversari. Una mostra que podem visitar fins a finals de febrer al Museu Europeu d'Art Modern de Barcelona. Josep Llimona estava molt vinculat a la ciutat de Terrassa i la seva muller, Mercè Benet i Sales, era terrassenca. El pare d'aquesta, Rafael Benet i Petit, va exercir de metge a la ciutat durant 34 anys. Llimona va estiuejar en diverses ocasions a Terrassa i va fer diferents encàrrecs per a institucions i particulars de la ciutat. Jo, de fet, fa 10 anys que estic estudiant la figura del Josep Llimona. Primer va ser a partir de treballs de la universitat i després a partir de els treballs de cursos de doctorat, la tesina, i finalment doncs, estic treballant en la tesi doctoral, va sobre el Josep Llimona i el seu taller. Em plantejava fer l'exposició, que és tota aquesta part de darrere amagada, però al mateix temps també era fer un llibre, que era fer el catàleg de l'exposició. I llavors era com la suma de tot de coses que més o menys coneixia. Estar en el procés de muntatge i acabar de decidir com veure les obres i tot plegat, doncs era com també impressionant. Primer cop que arribo al museu, que les obres havien començat a arribar, però estaven totes en una sala. I veig tot de llimones, tot d'escultures seves, posades com, entre cometes, apilotonades, però perquè estaven l'una al costat de l'altra. Llavors ja com, no m'ho puc creure. O sigui, a més, hi havia escultures que no les havia vist mai en directe, perquè venien de col·leccions privades o museus que no, el que sigui, no havia pogut accedir encara. Llavors era com una sensació com brutal. No? Hi ha un concepte, que és el concepte de l'experiència estètica, que és com aquesta mena com d'enamorament que pots sentir, però quan estàs veient una obra d'art. Presenta els grans noms, o sigui això, el Desconsol, per exemple, La Modèstia o La Primera Comunió, que són com 3 grans obres així com bastant conegudes, però mostra també tot allò que fins ara doncs,
no coneixíem. No? Perquè, de fet, una de les grans sorpreses és que gent que coneixia Josep Llimona, no, l'escultor, ha vingut i ha dit, uau, o sigui, hi ha obres que no havia vist mai. Hi ha una concreta que és La joventut o La cavallera, que és una obra que es data més o menys del cap al 1924 i que efectivament coneixia a partir de fotografies, però que no l'havia vist mai en directe. I de fet, clar, l'anècdota és que vaig parlar, em vaig posar en contacte amb el col·leccionista per mail i llavors jo sabia que tenia un ús femení. No? És com, bueno, sorpresa, a veure quin és. De cop quan m'envia la fotografia va ser com, uau. No? I a més li vaig dir que l'home devia pensar, bueno, no ho sé, jo l'he tingut a casa tota la vida, no? Doncs, però clar, és la primera vegada que es mostra una exposició des de l'època del Llimona. I a més té una mida com molt impressionant. No? No és així com petiteta, sinó que és com una mida molt, molt interessant realment. Llavors fa que sigui una de les meves preferides de l'exposició. Sí, passa per totes les seves etapes vitals i productives. Passa per tots els temes que treballa al llarg de la seva vida. Josep Llimona, sí, és el desconsol, però és moltes més coses. Llavors, en aquesta exposició es veuen totes aquestes altres coses. El tema de la temàtica religiosa, com el treballa, com uneix justament la figura femenina, no? O sigui, com converteix en aquestes figures femenines tan delicades, tan suaus i evanescents, en Mares de Déu, per exemple. Es nota que és com de la mateixa mà. El tractament que fa també de la figura del treball, la figura de l'obrer, no? O com es diu que és un dels grans noms del simbolisme, que va deixant enrere tot el que seria el tema més anecdòtic, més realista, i com una obra, com per exemple La primera comunió, que podria ser una obra tractada d'algú com molt realista i anecdòtic, la converteix en algú totalment simbolista, idealisme cristià, que diuen a vegades, no? Sí que hem volgut mostrar així com un petit apèndix de, bueno, tres escultures d'un escultor que va ser bastant influent per ell, que és el Constantin Meunier, que va ser un escultor belga que es va dedicar molt a plasmar la realitat obrera, la realitat així com dels miners, no?, del treballador, i de fet hi ha una línia productiva del Josep Llimona que parla justament del món del treball, del món a l'obrer, que a més el converteix com l'heroi d'una època. Llavors per això volíem que Constantin Meunier també fos present directament. La gent quan pensa en art, primer normalment pensa en pintura. Però és que l'escultura és el que realment ens envolta, juntament amb l'espai arquitectònic, sí que és veritat. Però és que l'escultura està tot arreu. I si realment paréssim atenció, és que no deixaríem de sorprendre'ns, segurament. Perquè a la típica plaça on hi ha una font i els nens juguen, és que segurament hi ha una escultura. I a més, aquella escultura al darrere té una història que potser ni ens imaginem. Cada dia et lleves, fas el mateix, bueno, doncs vas cap allà. I arriba el dia que realment estava tot, era com, ostres, però que sí que ho he fet, no? O sigui, que és de veritat. No? Llavors era una sensació única, realment. I fins aquí la Setmana del Vallès Occidental. Esperem que us hagin agradat els nostres continguts i us esperem, com sempre, la propera setmana amb més i millor. Que vagi bé.